a totes i a tots. Alcalde d'Albalat, alcaldesses, alcaldes, regidores i regidors, Mateu Rodrigo, comissió organitzadora de la 30a trobada Amics i Amigues. En nom de la coordinadora pel Valencià de l'Horta Nord, avui comencem els actes de la trobada d'escoles de la comarca. Ha sigut un honor haver compartit amb tantes persones d'aquesta localitat tot el treball de mesos per tal de poder presentar-vos la magnífica programació que es desenvoluparà fins al 2 d'abril, dia de la trobada. En aquest magnífic castell d'Albalat, joia de la nostra comarca i del nostre país, continuem amb l'homenatge a Mateu Rodrigo Elizondo, un medievalista albalatà, referent del medievalisme valencià i de l'estudi de la història del patrimoni d'Albalat, al que la comissió organitzadora al primer minut va decidir que era la persona a fer en el reconeixement en aquesta trobada. Un historiador que simbolitza perfectament l'estudiós silenciós i incansable que, sense buscar la visibilitat, es dedica a donar-li la rigorositat que es mereix el saber història. Senzillament, gràcies per la feina feta i la que faràs. Després de saludar a tots els amics, autoritats, Ajuntament d'Albalat, organitzadors de l'acte, responsables d'Escola Valenciana, als quals dec manifestar, com he dit adés, el meu agraïment de tot cor per aquest excés que acaba de presenciar, només vull fer unes brevíssimes reflexions sobre molt poques línies sobre la problemàtica de la llengua. Com ha recordat l'alcalde Nicolau Claramunt, i jo no ho recordava, allò que ha dit de mi ho he de subscriure, perquè crec que és veritat. I en tot sentit crec que poques coses poden fer els valencians més importants que conservar la nostra llengua. La llengua, no dic res de nou, és l'element constitutiu de la nació, dels elements de la identitat nacional. Sense la possessió d'una llengua pròpia, que els valencians compartim amb els pobres germans de Catalunya i de les Illes Balears, és possible que no haguem pogut sobreviure a les adversitats que hem hagut de patir en la història dels 3 últims segles. Que el valencià, que és part de la comuna llengua catalana, siga llengua de l'ensenyament, de l'administració pública, de comunicació social, de la cultura i de l'Església, com una llengua normal, no com una llengua minoritzada en una situació social de diglòssia, que és el que ha estat fins avui. Gràcies pels vostres esforços, gràcies a tots i gràcies per la vostra consideració i amistat. Moltes gràcies. No te'n vaig, n'hi ha més. Moltíssimes gràcies per les paraules. No esperàvem menys que reconegués la seva modèstia perquè sabíem com anava a reaccionar Mateu. No s'ha sorprès a ningú dels que coneguem i l'admirem. I la veritat és que volien que el dia d'avui acabara d'una manera simbòlica i la manera simbòlica que té un ajuntament, i concretament aquest ajuntament, per a reconèixer quan passen grans personalitats, és fer que firmen en el seu llibre d'honor. Així que l'alcalde i la corporació ha pensat, ara l'alcalde ha pensat que en un dia tan important i per a que quedara en la història d'Albalat, el millor era que signares. Amb el meu agraïment a la consideració rebuda de l'Ajuntament d'Albalat i el sentiment d'afecte permanent pel nostre poble.